Let's go. Bona nit, benvinguts al Persones F, el programa que vol parlar del futur, de la feina, de la filosofia, de la felicitat. Un programa que busca aquest factor F de les persones. Avui aquest primer Persones F el farem amb el pedagog Gregorio Luri, també amb Verkam i un dels seus fundadors, i tindrem una col·laboració i una secció sobre creativitat amb el nostre company Eloi Aymeric. Som-hi! Doncs, com dèiem, ens trobem amb Gregorio Luri, llicenciat en Pedagogia i doctor en Filosofia. Ha escrit diversos llibres, com per exemple L'Escola contra el món, que va ser un llibre escrit el 2008. Gregorio, bona nit. Encantat d'estar amb vosaltres i molt agraït per la invitació, clar. I nosaltres, doncs, un plaer començar aquest Persones F amb tu, Gregorio. Hem aconseguit tenir un sistema educatiu que produeix més fracàs escolar que excel·lència. Estem en aquest moment, oi? Mira, això és una evidència. El que passa és que hi ha evidències que no s'agrada veure-les. Diguem-ne que pel nostre narcisisme com a país, la realitat del sistema educatiu no ens ajuda gaire i, per tant, ens estimés no veure-la. Quan apareixen les dades, doncs sí, estem un parell de dies, tots els mitjans de comunicació dient què passa aquí, això és una vergonya, etc., però la realitat és aquesta. La realitat és que dels països de l'OCDE, si els agafem un darrere l'altre, per excel·lència nosaltres estem en el lloc 34 i per nombre de fracàs escolar estem els últims a l'alçada de Malta i Turquia, però amb una diferència, que Malta i Turquia estan millorant. Carai, i per què no millorem per aquí? Què ens falta, Gregorio? Ens falta serietat i ganes i assumir la realitat i deixar-nos de discursos beatos i deixar-nos aparèixer a la televisió per fer proclames de no sé què i dir, a veure, de veritat, quins són els que fracassen? Quins són els nens que fracassen? Quines són les necessitats i com responem a aquestes necessitats? I deixar-nos, perquè Catalunya, no només a Catalunya, però a Catalunya passa una cosa molt curiosa i és que són capaços de generar grans idees. I llavors ens agrada emmirallar-nos, mirar les idees, i com que són tan grans, mirant-les ens sentim nosaltres també molt grans. Si la realitat no està a l'alçada de les idees, doncs pitjor per la realitat. I vivim, són un país una mica, o un molt idealista en aquest sentit. Ens agrada més veure's en el mirall de les nostres bones intencions, molt més que en el mirall de la realitat, com en el cas de l'educativa, que jo crec que és mediocre. Per tant, el que hauríem de fer és, molt bé, tenir aquestes grans idees, però treballar per fer-les realitat? Però això és molt fàcil, que vagin a parlar els mestres, que vagin a parlar els mestres. Mira, mentre parlem d'innovacions educatives i de l'escola del futur i com farem per... ens trobem amb molts mestres que no saben, que estan saturats, que no saben com gestionar els problemes de disciplina, que s'hi troben en situacions per les quals simplement no tenen cap competència i que hi ha el que els francesos anomenen la malaise ensenyant, el malestar docent, que és real. Llavors, que vagin a parlar amb mestres, que s'oblidin dels pedagogs, que s'oblidin de mi, de tota la gent que fem teoria i que vagin a parlar als mestres concrets, sense dir el que han de fer, sinó sentint-los, que és el que faria qualsevol empresari assenyat. Si tu tens 4 sucursals d'una empresa i una veus que no rutlla, doncs abans de res intentes tenir una visió objectiva del que passa. Doncs que vagin a parlar i que els mestres parlin amb sinceritat. Per tant, que hi hagi una política de proximitat. És essencial, això és absolutament essencial. No pot ser, no pot ser, pot ser tot, perquè la realitat sempre és molt més complexa que tot, però si te n'adones, jo que vaig viure
tot el procés de transferències educatives del Ministeri d'Educació a la Generalitat, el Ministeri, quan va fer les transferències, tenia 4 despatxets i 4 persones. Hem creat un monstre administratiu, i a més els monstres administratius són uns éssers molt estranys, perquè quan més creixen, més necessitat tenen de personal. I sembla com si tinguessin vida pròpia i van creixent, i a mesura que van creixent, doncs la realitat va quedant-se més lluny. Mira, hi ha un autor, em deies abans, què s'ha de fer per millorar? Doncs una mesura immediata, agafar la gent que està als despatxos i enviar-los a les escoles. I no considero que això sigui gens, què et diria jo, no és un argument somniatruites ni demagògic, es pot fer. Que pot ser real, vaja, que no ha de costar tant. I en Gregorio Luri, aquest especialista, és pessimista o optimista davant d'aquest futur? Jo soc pessimista. Jo soc pessimista perquè estic veient quins països milloren, quins països no milloren. Veus, per exemple, a mi això m'interessa molt, no? Veus, per exemple, Polònia és un país que es va prendre en sèrio analitzar la seva realitat i dissenyar mesures i unes polítiques d'acord amb els implicats i està tenint uns resultats extraordinaris. Mentre que veus d'altres que mentre es perden en discursos, mira, Catalunya cada any introduint 4 o 5 projectes nous de millora. No conec ni un que s'hagi retirat havent analitzat els seus resultats. Que es queda a l'aire. Sempre estem millorant i sempre introduint noves millores sense que mai s'hagi fet un estudi seriós. Quines eren les nostres intencions, quins són els resultats? Què és el que hem d'aprendre d'aquesta experiència amb èxit o què és el que hem d'aprendre d'aquesta experiència fracassada? Això jo almenys no conec cap. Carai, doncs moltíssimes gràcies, Gregorio Luri, per ser aquí amb nosaltres. Esperem que tots aquests consells o aquests ítems que ens has deixat anar es puguin fer realitat i ens puguem posar a treballar per això. Mira, s'ha de fer, si tenim un mínim sentit de la justícia, l'hem de fer, perquè les escoles elitistes que avaluen o que preparen amb un sentit molt clar de la caritat, de la qualitat, doncs això ja ho tenen resolt. El problema real que tenim és els nens que van a l'escola el primer dia de classe amb un llenguatge molt pobre són els que fracassen. Per què? Perquè el que no poden rebre a l'escola, el que no poden rebre a casa, si no ho reben a l'escola, no ho reben enlloc. Per tant, a casa s'ha de fer feina, també. Mira, els pares fan el que poden, els professionals estan a l'escola i l'escola ha d'assumir les seves responsabilitats, facin el que facin els pares. Jo em considero incapaç de dir als pares heu de fer. Què passa? Que una família que té, què et diria jo, 1.000 paraules del llenguatge col·loquial, l'has de dir, des de demà, a partir de demà, comenceu a parlar amb 4.000 paraules del llenguatge col·loquial. Feu el diccionari. Ells ja s'entenen, el problema és que ells ja s'entenen, ja es comuniquen. El que està a l'escola és per treure el nen d'aquesta situació. No fa gaire em deia una mestra, i em vaig emprenyar molt, deia, en una barriada obrera, complicada de Barcelona, em deia, jo és que què els he d'ensenyar a aquests nens? El que he de mirar és que siguin feliços. Doncs no. D'aprendre, no? Doncs no, coi, que siguin feliços. Què vol dir que siguin feliços? Que primer que aprenguin a llegir, a escriure, a desenvolupar-se en un món cada vegada més complex i després, si tenen sort, ajudem-los a que no siguin desgraciats. Per tant, també hi ha bons i mals mestres. Home, com a qualsevol professió, com a les televisions, hi ha televisions bones i dolentes, hi ha pallassos bons i dolentes i hi ha papes bons i dolents. I com són els bons mestres? Què tenen? El bon mestre es caracteritza bàsicament... Mira, tots els mestres crec jo que ensenyen per impregnació. Hi ha alguna cosa que només entra a classe ja veus. I no es tracta de molta tecnologia, molta teoria. En realitat, hi ha com un creure's el que s'està fent, en la importància del que es fa, i aquest convenciment de que es fa el que s'ha de fer impregna els altres. Tots coneixem. Tots hem conegut bons mestres i mestres dolents. Quins eren els bons? Doncs els bons eren aquells, el que et dic, només entrar a la classe i deies, aquest és el meu mestre. Per tant, estem parlant d'il·lusió, també. Estem parlant de creure's, bàsicament, el que estàs fent. Està convençut
que allò que estàs fent és rellevant i que davant teu tens com a mínim un alumne més intel·ligent que tu i un altre moralment superior a tu. Carai, una visió, una actitud, de fet, que podem aplicar a qualsevol àmbit de la vida i en qualsevol també àmbit professional, refereixo. Sí. El que passa és que amb l'escola ens hi juguem no només el futur d'una persona, sinó el futur d'un país. Està clar, aquí està la reflexió final i amb això acabem. Gregorio Luri, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Un plaer estar amb vosaltres. I bé, esperem treballar tots per aquest futur. Fins aviat, Gregorio. Gràcies, un plaer. El Tecnocampus Mataró-Maresme organitza enguany la 13a edició dels Premis Creàtic, una iniciativa adreçada a les persones emprenedores que tinguin una idea de negoci que vulguin tirar endavant. De tots els participants se n'escullen 3 cada any que reben un premi en metàl·lic de fins a 4.000 euros. A més, els premiats tenen una bonificació durant un any del 50% per al servei Open Space de la incubadora d'empreses i 6 mesos d'accés gratuït a l'Open Mind Systems, una eina de gestió integral per a emprenedors. Ja ho saps, si tens un projecte innovador o tecnològic, presenta la teva idea a la Fundació Tecnocampus Mataró-Maresme. Tens fins al 16 d'octubre per entregar la teva proposta. Per més informació, www.tecnocampus.cat. My friend fell on his right foot, yeah! I ara anem a veure el reportatge Radar, aquesta setmana sobre Barkami, la plataforma de micromecenatge que acaba de ser premiada per les Nacions Unides, un premi que reconeix el contingut digital de Barkami com un dels millors del món. Per vocació, que eren grans consumidors culturals, doncs és per el que vam començar a Barkami, una mica per això, per estar en contacte i per ajudar a fer realitat projectes creatius i culturals, que és el que realment ens agrada i ens apassiona. I va ser quan el 2009 ens vam posar en contacte amb l'INPEM, l'Institut de Promoció Econòmica de Mataró, ara aquí al Tecnocampus, perquè ens ajudessin una mica amb els primers passos de com crear l'empresa, com fundar, quins papers s'han de fer. És un fet, no?, que vam ser els primers en el seu moment i això seguim ara sent una plataforma de referència tant a nivell espanyol com a nivell europeu, no?, en quant a número de recaptació, número de projectes finançats, de tant per cent d'èxit, no?, doncs som un referent a nivell europeu i realment estem contents, no?, d'això de la resposta, sobretot d'això que hi ha gent, no?, que té ganes de participar en projectes creatius d'aquesta manera i això és el que fa possible tot el sistema, no? Hem tingut un premi al reconeixement a la nostra tasca amb els músics de casa nostra, amb els creadors musicals de casa nostra, el Premi Altaveu, i també vam ser premiats per El Mundo, el diari El Mundo, la secció de tendències del 2012. I ara més recent, un premi de les Nacions Unides, ja de caire mundial, diguem, que es diu World Summit Award, no?, que és un reconeixement a la qualitat dels continguts digitals, no?, de Barkami a nivell internacional. Fa un any vaig començar un projecte amb Barkami que es diu Pensa en Vi i l'objectiu d'aquest projecte doncs, era potenciar la recuperació de la vinya al poble d'Arenys de Munt. I realment l'experiència ha estat molt bona, molt positiva. La gent ha participat doncs, engrescada, realment ho han disfrutat. És bonic veure doncs, que hi ha maneres de comprometre's, no?, de poder ajudar altra gent.
I justament tenim amb nosaltres en Jonàs Sala, cofundador de la plataforma Barcami. Jonàs, bona nit. Hola, bona nit. Primer de tot, felicitats. Moltíssimes gràcies. Acabeu d'aconseguir un primer guardó a nivell internacional, com estàvem sentint. Es tracta del World Summit Award, que reconeix Barcami com una de les millors plataformes de contingut digital del món. Explica'ns en què consisteix aquest premi, què significa sobretot per vosaltres, Jonàs. Doncs això és un reconeixement a la feina que hem estat fent fins ara, de treballar amb tots els projectes molt a fons. Això és un reconeixement, de fet, els continguts digitals de Barcami són els nostres projectes, els projectes que presentem, i per tant és un premi a la qualitat dels projectes que hem presentat fins ara i la manera com ho hem fet, és a dir, la tecnologia que hi ha darrere de tot això perquè tot això funcioni i això es tirin endavant aquests projectes creatius i culturals. I el que significa, això és per primera vegada un reconeixement internacional a la nostra feina. Des del principi hem tingut una vocació internacional, no vam tenir des de bon principi la plataforma en anglès, amb la qual cosa, això, volíem ser una eina a disposició i útil per gent de qualsevol part del món i realment això ens anima a seguir en aquest sentit, que som una eina útil per qualsevol creador de qualsevol part del món. I tot això en menys de 3 anys, no? Això mateix, el desembre del 2010 tot just començàvem, la nostra plataforma havíem començat un any abans a preparar-ho tot, però el desembre del 2010 la nostra plataforma sortia per primera vegada online amb els primers 6 projectes i ara han passat 3 anys i ara tenim més de 1.400 projectes finançats, gairebé entre 150 i 200 projectes en marxa, això en només 3 anys realment estem molt contents perquè tot va endavant, diguem-ne. Què creus que teniu als Sala per haver aconseguit aquest èxit? Quins ingredients teniu que hi ha a la família? Una mica tenim formacions bastant diferents. El meu pare és biòleg, el meu germà és historiador de l'art, jo soc doctor en física. Llavors també aquesta mescla, però tots teníem en comú una gran passió per l'art, per la creativitat, i és per això que vam començar a Barcami. I una mica potser aquesta barreja, cadascú té capacitats diferents i tenir un equip pluridisciplinar, diguem-ne, és bastant útil, perquè hi ha diferents maneres d'encarar els problemes o diferents maneres de buscar-hi solucions i tot això segur que enriqueix. I a part, això, som família, ens entenem molt bé i per això ens hi vam posar i això també és una cosa que és positiva. Fantàstic, doncs, Jonàs Sala, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres, fer aquest apunt. Simplement us volíem felicitar en persona, us seguirem seguint. Moltíssimes gràcies. Imaginem que tindreu molt futur endavant, d'aquí 3 anys pots comptar que estarem celebrant, no? Sí, esperem que sí, que segueixin arribant els reconeixements i sobretot que puguem seguir fent aquesta feina que és el que ens apassiona, que és ajudar que creatius, creadors, artistes, associacions puguin tirar endavant els seus projectes creatius i culturals gràcies a Barcami en part, però en gran part a la gent que confia en els seus projectes i que fa petites aportacions per fer-los realitat. Fantàstic, doncs moltíssimes gràcies, felicitats i fins ben aviat. Fins ben aviat. Gràcies. L'Hora Violeta és l'associació sense ànim de lucre creada per la promoció de l'autonomia de les dones. Va ser fundada el passat juny per la diputada socialista Alicia Romero i la regidora d'Urbanisme Montse Rodríguez. Els seus principals objectius són la igualtat de gent i l'eradicació de la violència masclista. És un espai d'acollida perquè les dones de la comarca es puguin sentir creatives, solidàries i socialment integrades. Compta amb diverses àrees com la d'atenció jurídica, social, laboral i d'economia domèstica que t'ajudaran a dur a terme els teus projectes emprenedors. El passat 3 d'octubre es va celebrar l'acte de presentació al Tecnocampus de Mataró. Per més informació pots visitar la pàgina www.l'horavioleta.org. Allà t'hi pots fer sòcia. Moment ara per la secció setmanal, la proposta del dia, una secció amb la qual contarem de temes i parlarem de temes d'ecologia, d'innovació empresarial, d'acadèmia universitària i també de creativitat. Avui, creativitat musical amb el nostre company i, de fet, director d'aquest programa del Persones F, Eloi Aymeric. Bona nit. Què tal? Bona nit, Georgina. Benvingut a casa teva. Benvingut i una mica la idea és aquesta, que expliquem des de propostes de la creativitat, entesa com la música, com la pintura, com els videojocs, com la fotografia,
fotografia, etc com l'artesania, doncs explicar com a través de la innovació molta gent es pot dedicar a les seves aficions, a les seves arts, i ho poden fer d'una manera excel·lent, no? I en aquest cas avui el que toca és parlar de música i ho fem dels Free Fall Band. Els maresmencs estimats i coneguts de Free Fall Band, no? Una banda que té menys de 3 anys, una proposta de pop-folk molt anglosaxona, molt divertida, cantada en anglès. Recomanem a l'audiència que agafi, que teclegi ràpidament en anglès The Free Fall Band. El disfrutarà segurament la seva web, si no també el seu Twitter, o el Bandcamp, que és una plataforma a través del qual es poden escoltar aquestes cançons dolces, agradables, que a més, de fet, per això també comencem amb ells, són una banda que ha posat banda sonora al Persones F, és a dir, són els autors de la banda sonora original d'aquest programa. Exacte, estava pensant, aquestes notetes són de Free Fall Band totalment. I a més uns nois ja marca Primavera Sound, vull dir que amb un nivell... Totalment. Són una proposta que han sabut treballar molt bé, ells han treballat amb un productor musical, que és el que s'anomena, diguem-ne, un consultor en l'àmbit de la música, algú que ajuda a potenciar la banda i el projecte. A més han fitxat pel segell del Primavera Sound, que és un dels festivals de música independent més important d'Europa i, sens dubte, el principal festival que es fa a Barcelona i a Catalunya de música durant tot l'any. I, en definitiva, és una proposta que realment ha sabut trobar el seu espai i està demostrant que poden arribar una mica on ells vulguin a través d'una proposta tècnicament molt treballada, però sobretot també de saber-se envoltar d'un bon productor, com és en Miqui Puig, ex-músic de Los Sencillos, i també d'un bon management, com és el segell, que és el nom que rep el management del Festival Primavera Sound. I tot plegat amb 20 anys, 18, 19, 20, molt joves aquests nois. Sí, són molt joves, de fet, sí, veiem algunes de les imatges de recurs que tenim, els veureu, són nois molt jovenets, tocant instruments, tenen una imatge molt fresca, molt alliberada, que és una cosa que també agrada molt, ells conscientment la cultiven i també demostra que realment fent les coses ben fetes els resultats arriben. Per exemple, participar a les festes de la Mercè aquest passat setembre i gaudir d'un concert en el qual van també tocar amb el Petit de Calerí, a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am. Vull dir que realment és un exemple de com a través d'innovar i fer un estil renovat a casa nostra, no importa l'edat, no importa la procedència, importa que s'ho treballin bé, que s'envoltin de la gent adequada i aquí estan els resultats. I què hem de ser per ser creatius, Eloi? Què hem de ser per ser creatius? Doncs això suposo que ho anirem descobrint en aquestes col·laboracions que anirem fent setmanals. Els de Free Fall Band, per exemple, tenen, jo crec que, 2 valors molt importants. El primer és que són molt joves. La joventut també és una cosa que és important. Joventut entès des d'un punt de vista d'energia, de predisposició, i un altre element que és també molt important és que són, sobretot, molt senzills. La manera en què parlen, la manera en què expressen, fins i tot el tipus de música que fan, és senzilla, és humil, és planera, és fàcil, és agradable, entra molt fàcilment. I això és una de les coses també que crec que, combinat amb la seva joventut i la seva humilitat, la seva austeritat musical, els fa una proposta de Factor F. Fantàstic, doncs Eloi Aymeric, director d'aquest programa i també podríem dir crític musical perquè tens molta experiència en el món musical. Gràcies per ser aquí amb nosaltres, ens veiem ben aviat, d'aquí unes setmanetes. Un plaer, fins aviat. I nosaltres doncs us diem que ens podeu trobar a les xarxes socials, busqueu-nos per Persones F, així de fàcil, i res, d'aquí una setmana continuem buscant aquest factor F que ens pugui fer feliços a tots. Bona nit i fins aviat.